Òscar Sanz continuarà com a jugador del Nàstic fins al juny del 2026. El conjunt gran ha fet oficial la renovació del migcampista per dues temporades més. Després de dues sessions a l'Ebro i a l'Unionistas, el jugador del planter s'ha consolidat aquesta temporada a l'11 de Dani Vidal, on ha jugat 22 partits. El jove de Sant Sadurní d'Anoia, de 24 anys, va arribar al planter grana en edat infantil. Ara seguirà aportant el seu esforç, compromís i treball defensiu almenys dos anys més.